això no és suficient, és a dir, jo crec que s'ha de demanar perdó, jo crec que s'han de tornar tots els bombers que s'han robat. No s'ha marxat. Mariano Rajoy ha estat expulsat per l'onada de canvi que va començar el 2015 i que la setmana passada se va rematar amb l'expulsió del Partit Popular del govern. Ell ho ha dit, hago lo mejor per a Espanya i crec que és això, és el millor. Cada partit polític té les seves estratègies i supos que ara el PP en farà de noves i punto. Ho respetam, total. Me sap greu perquè és un poc un tòpic, però és que el senyor Rajoy també és un tòpic i és que aquest, ha arribat tard.